El trastorn límit de la personalitat, o TLP, és una condició mental que afecta la forma en què una persona pensa sobre si mateixa i sobre els altres, així com la forma en la que es relaciona amb ells. És com si la ment de la persona tingués dificultats per mantenir l'equilibri emocional. Això significa que la persona pot experimentar canvis d'humor molt intensos i ràpids, passant de sentir-se molt feliç a sentir-se molt trista o enutjada en poc temps. Un altre aspecte important del TLP és la dificultat per mantenir relacions estables i saludables. Les persones amb aquest trastorn poden tenir dificultats per confiar en els altres, poden sentir por a l'abandonament o poden idealitzar i devaluar a les persones amb les quals es relacionen. A més, les persones amb trastorn límit de la personalitat sovint tenen una imatge distorsionada de si mateixes, la qual cosa pot portar a comportaments impulsius o autodestructius, com gastar diners de manera imprudent, abusar de substàncies o tenir comportaments sexuals de risc. És important tenir en compte que el TLP és el resultat d'una combinació de factors genètics, biològics i ambientals. No obstant això, des de l'equip d'Amalgama 7 realitzem tractaments que poden incloure teràpia i, en alguns casos, medicació. Des de les nostres escoles terapèutiques abordem aquesta condició intentant establir una relació terapèutica col·laboradora amb la persona, una estructura diària amb organització del temps i es treballa en estratègies de control de l'ansietat, ira i impulsos. A més, es realitza entrenament en habilitats de comunicació i solució de problemes i s'aprofundeix en reducció de danys de les diferents conductes de risc per tal que les persones amb trastorn límit de personalitat puguin aprendre a gestionar millor les seves emocions i millorar la seva qualitat de vida. A Amalgama 7 hem desenvolupat un model d'atenció propi, així com una xarxa assistencial especialitzada formada per diferents dispositius, centres de consultes externes, centres de dia, centres residencials rurals i urbans. Es tracta de situar l'adolescent i el jove al centre de l'atenció assistencial. La nostra intervenció terapèutica és holística, és a dir, clínica, educativa, esportiva, socioeducativa, residencial i, si s'escau, també legal. En aquest sentit, hem desenvolupat un nou dispositiu innovador, l'escola terapèutica. Aquest equipament és alhora una clínica, una escola, un centre esportiu socioeducatiu i una residència d'estudiants. Es disposa d'un equip interdisciplinari expert en l'atenció d'adolescents, joves i les seves famílies. A més, participem i organitzem jornades i congressos especialitzats.